Regional Express con destino Valencia, Estación del Nord. Tiene parada en todas las estaciones excepto Platja de Castelldefels, Garraf, Cubelles, Cunit, Segur de Calafell, Calafell, La Granadella, Camarles, Campredó, Almassora, Borriana, Alqueries, Nules, Villavieja, Moncofa, Xilxes, La Llosa, Almenara, Los Valles, Puçol, El Puig, Massalfassar, Albuixec, Albuixec, Roda, València, Fuentes, Sant Lluís, Tres Cortos. Pròxima circulació per via 1, Regional Express, amb destinació València, Estació del Nord. Para totes les estacions excepte Platja de Castelldefels, Garraf, Cubelles, Cunit, Segur de Calafell, Calafell, La Granadella, Camarles, Campredó, Almassora, Borriana, Alqueries, Nules, Villavieja, Moncofa, Xilxes, La Llosa, Almenara, Los Valles, Puçol, El Puig, Massalfassar, Albuixec, Albuixec, Roca Pupet, València, Fuentes, Sant Lluís, Tren Curt. Pròxima circulació per via 2. Regional Express, con destino Barcelona, Estació de França. Tiene parada en todas las estaciones, excepto Bellvitge.